Que no se caiga, guío. No, el mal llit se m'ha, Joan. Poc a poc. Sí, però baja per aquí. Ostres. Per aquí. Primer ell, Joan. Primer ell. Primer ell, Joan. No el deixis tot, xaval. Vinga, ja està, tira't. A veure, Joan, segui. Seu, seu. Vinga. Baixa, baixa. Vinga, uno, dos, tres. Vinga, va. Bien, ensenyi. Allà no, allà no. Allà no, Dili, allà no. Allà, Dili. No, sí, no. No hi se mà. No hi s'altre mà, s'altre. Aquesta, molt bé. Sí, ajuda'l, ajuda'l. El primer, Joan, no?